El calendari cívic subratlla en aquest 936 dia de pandèmia i 223 d'invasió injustificable de les terres ucraïneses com la Diada Mundial dels Animals. I és per això que convé tenir cura del conjunt del planeta perquè no arribem en breu a un temps de col·lapse generalitzat. Però el que m'ha resultat avui molt colpidor és el document que roda per les xarxes socials elaborat per una jove iraniana de nom Tina que denuncia les barbaritats que es produeixen al seu país quan el govern de la República Islàmica decideix interrompre internet per poder assassinar gent en silenci. És per això que, si vos trobeu amb el vídeo de la Tina per les vostres xarxes, feu-lo córrer. Hem de fer visibles els crits dels pobles oprimits i silenciats.